perquè enguany alcem la veu per totes aquelles persones transsexuals, bisexuals, lesbianes i gais que no poden alçar-la. Jo el dia 28 aniré a l'Orgull perquè sóc la persona més important de l'Orgull. Voy a la manifestación para luchar contra la discriminación de las personas con VIH. Porque el Día del Orgullo LGTB se defiende el derecho de todas las personas lesbianas, gays, transexuales y bisexuales, oyentes y sordas. Per les nostres famílies! Dignitat. Derechos. Visibilitat. Llibertat d'expressió. Sororitat. Activismo. Lluita. Joves revolucionaris. Unión. Celebració.